a conèixer i establir contactes per a futurs negocis. En total hi han participat 96 empreses. L'esdeveniment consisteix a posar en comú empresaris amb objectius similars a través de torns d'entrevistes. Cada empresari du un número que ha de ser clarament visible i un full amb l'ordre d'entrevistes que ha de realitzar. Com si es tractés d'un ball de graduació, tothom ha de buscar la seva parella. Un cop trobada, busquen dues cadires lliures, s'asseuen, intercanvien targetes i comencen a presentar la seva empresa. L'objectiu és trobar punts en comú amb l'altre per fer negoci en un futur. Que encontrás gente de todo tipo de actividades y podemos buscar socios o prescriptor, entonces es bastante innovador y divertido. Presentas tus servicios a bastantes clientes en un solo día, dijéramos, o en una sola mañana, y va muy bien promocionarte porque puedes llegar a tener de 15 a 20 entrevistas perfectamente. L'esdeveniment permet augmentar la cartera de contactes empresarials d'una manera més ràpida, efectiva i barata. Pot ser perfectament l'equivalent a 5 dies de feina, per una banda. Però és que el que sí sabem és que estàs estalviant uns costos d'uns 2.500-3.000 euros a la teva empresa en aquest matí. Per què? Perquè aconsegueixes entrevistes molt efectives que després, a més, generen altres entrevistes. Aquesta metodologia es coneix com a Get in Contact, és a dir, posar-se en contacte. És relativament nova a Catalunya, però hi ha alguns empresaris, com aquest de 87 anys, que creuen que s'hauria d'haver fet abans. Jo, d'alguna manera, havia pensat que això s'havia de fer fa 20 anys. La tendència dels catalans és a disgregar-se, a atomitzar-se. És a dir, quan aquí sorgeix una entitat colombòfila, al cap de 4 anys hi ha 2 societats que fan volar coloms. Això és el típic una mica mercantil del català. Les entrevistes també poden ser entre 3 o més empreses. El tema a tractar ja està estipulat depenent dels interessos i cada entrevista no pot durar més de 12 minuts. Aquest Get in Contact és el primer que realitza la ciutat. L'organitza l'Ajuntament de l'Hospitalet, la Cambra de Comerç de Barcelona i l'Associació Empresarial de l'Hospitalet i el Baix Llobregat. La major part de les empreses que hi han participat són de la ciutat. L'objectiu és que les noves empreses que s'han instal·lat, sobretot a la zona del Districte Econòmic i la plaça Europa, es coneguin i treballin en xarxa. L'èxit de la trobada és precisament el que passarà demà, que serà les relacions entre les empreses, el treball conjunt i potenciar efectivament el teixit empresarial del nostre territori, que és un punt de referència en aquest país i que evidentment el que pretenem és que es puguin interrelacionar per ser més forts i més competitius. Per exemple, ara tenim aquí el Biopol i el d'IBI, l'Institut de Recerca de Bellvitge. Doncs els metges tenen moltes idees, els tecnòlegs tenen idees per desenvolupar un producte. Si som capaços d'ajuntar els tecnòlegs metges amb les empreses per crear valor i crear un nou producte, d'aquí poden sortir nous productes, spin-offs, noves empreses i crear valor i teixit a l'Hospitalet.